Benvinguts a tots al programa Viatgem per les llengües de la veu de l'IE. Vine, has venit. La Haide és la calatori de l'escola que s'hi llama la veu de l'IE. Avui ens acompanyen en Grau, la Mariona, l'Elisei i jo, la Cira, i us explicarem curiositats de Romania. Les persones l'èstia se'n coneixes i ajudes a explicar amb l'ocres interessant en Romania. Persones l'èstia se'n Cira, Mariona, Elisei i Grau. Esteu preparats per gaudir les costums de Romania? Som-hi! Anem a començar la descripció del país. Us puc assegurar que hi ha moltes coses interessants sobre Romania. Romania limita amb Hongria i Sèrbia, a l'oest, Ucraïna i Moldàvia, al nord-est i a l'est, i Bulgària al sud. Romania és el novè país més gran de la Unió Europea per àrea i compta amb la setena major població de la Unió Europea, més de 19 milions d'habitants. La llengua de Romania és el romanès, que conté arrels llatines i també paraules del turc, grec i de llengua eslava. La bandera de Romania és de color blau, groc i vermell. Una curiositat és que anteriorment els colors estaven ordenats de diferent manera. El vestit tradicional de Romania consta d'una camiseta blanca de lli o de llana, tant per home com per dona, pantalons o faldilla blanca, barret, cinturó i abric. Alguns monuments de Romania són el Palau Concentrací, Monestir Arges, Castelubran, Estàtua de Decebal i Salina Turda. A l'escola podem trobar algunes persones que parlen en romanès. L'Elisei, l'Estera, la Mira, la Daria, l'Andreu, la Núria, l'Elícia i en Licias. Ara podeu escoltar... És la Mira de 6è B, que ens explicarà algunes coses de Romania i també ens parlarà una mica en romanès. Hola, molt bones. Avui us vinc a parlar sobre Romania, ja que Romania és un lloc molt bonic i molt conegut. Romania és un país del sud-est europeu conegut per la regió de boscos de Transilvània i està envoltada per les muntanyes Carpats. A part d'això, pots conèixer l'Hotel Transilvània on pots descobrir la llegenda transilvana. També hi ha moltes esglésies, monestirs i castells, en els quals es destaca el castell de Bran sobre un penya-segat històricament associat amb la llegenda de Dràcula. I la capital de Romania és Bucarest. A part d'això, dintre de Romania, com a Espanya, hi ha molt més llocs. Hi ha una part més rica que l'altra, però en total Romania és molt bonic i és molt turístic. Espero que hi aneu, jo us ho recomano molt i és foarte frumos, que vol dir que és molt bonic. Adeu! Que interessant això que ens acaba d'explicar la Mira. A continuació podeu escoltar la Núria, que ens parlarà sobre quina va ser la primera llengua que va parlar. Alguns monuments de Romania són Monestir, Alges, el Castell Bran, Salina Turda. Aprofitant que les tenim totes dues a l'estudi, els hi farem alguna pregunta sobre la seva arribada a Catalunya i sobre el seu país d'origen. Núria, Amira, ens podríeu dir alguna paraula en romanès que s'assembli al català? Doncs jo en tinc dues. Una que és cantar, que vol dir cançons, i una altra que és mancare, que vol dir menjar. Jo només en tinc una que és pa, que és adeu en romanès, i ja pa.
Amira, a quants anys vas viatjar per primera vegada a Romania? I tu, Núria, si voleu, ho podeu dir en romanès. Pues jo vaig viatjar als 6 anys a Romania i vaig anar per veure tota la meva família. Així, a fos fart de fain. Jo vaig anar més vegades, com als 5 anys, als 7, i és molt bonic per estar més temps amb la meva família. Núria, Amira, ens podeu dir algun poema o cançó en romanès? Doncs jo no sé cap poema, però cançons em sé algunes, però molts noms no sé. I les cançons que tinc són algunes cançons pues, més cristianes. Jo no sé ninguna, però no sé ninguna dita ni res, però m'agrada molt parlar romanès. Núria i Amira, què és el que us agrada més de Catalunya? Ho podríeu dir en romanès? Mi em place farte molt com llocs, muntanyes i així. Sí, i és farte formós perquè és molt bonic. Mi em place que és farte formós, que sí és farte fain. Gràcies per explicar-nos tantes coses interessants i també per parlar-nos en romanès, que és una llengua molt divertida. La veu d'Alié, la ràdio que ens fa explotar la imaginació. Vaig sentir a l'horitzó com un soroll de fons. Ara la Ligi ens explicarà alguns plats en romanès. Alguns plats de menjar d'allà són sarmale, mamaliga, mig i salata de vinete. La traducció del que ens ha dit l'Elisei seria farcit, polenta que és com un tipus de farinetes, rotllos de carn picada a la brasa i amanida d'albergínia. Que te vati de xerele romania i sent stru de comere, papanàs i salam de biscuits. Alguns dels postres que ens ha dit l'Elisei de Romania són strudel de poma, que és un tipus de pastís, brunyols i salami de galetes. Esperem que us hagi agradat el programa d'avui. Ha estat un programa molt emocionant i divertit. Desitgem que hàgiu après alguna cosa nova sobre Romania. Fins aviat. Adeu.